Amics Arbres és un programa que el començàrem a emetre l'any passat, a Ona Mediterrània, i és un programa que en realitat va néixer fa més de 20 anys, gràcies a en Francesc Mas i Castanyer, que és d'un poble de Masquefa, a Barcelona. En Francesc va crear un blog que precisament li va donar aquest nom, Amics Arbres, i el va crear arrel de la indignació que li va causar veure com maltrataven, com podaven els arbres urbans del seu poble, concretament les mèlies. En aquell blog, que el vàrem conèixer, a poc ens hi vàrem anar afegint gent de Mallorca, de València, vaja, d'arreu dels països catalans. I vàrem arribar a publicar centenars d'articles sobre arbres. L'any passat vàrem començar a emetre aquest programa per la ràdio i li vàrem voler posar aquest nom. Anàvem xerrant d'arbres, però en el mateix temps tocam molt de temes. Per exemple, quan xerram d'esquiquier, efectivament, xerram de l'arbre d'escaqui, xerram de la seva fruita, de sistemes de conservació, de les qualitats nutritives que té, però també, per exemple, xerram de la bomba atòmica, perquè l'esquiquier, per exemple, va ser un dels arbres que van resistir a les bombes d'Hiroshima i Nagasaki. I, de fet, al Japó hi ha un projecte que se diu Projecte Kaki, que ha representat sembrar a moltes escoles i instituts del Japó arbres de llavors i d'esqueixos d'aquells quiquiers que varen sobreviure. Heu de pensar que després de l'explosió de les bombes tot va quedar negre i se pensaven que tot estaria mort durant molt d'anys. Quan la gent va veure que per la primavera començaven a sortir brots d'alguns arbres, això els va donar molta esperança. I ja vos dic, se va crear un projecte que es diu Projecte Kaki, que de fet arreu del món les escoles o instituts que estan interessats hi poden col·laborar. I d'aquesta manera, és per posar un exemple, hem xerrat de molt d'altres arbres, hem xerrat dels garrovers, dels ametlers, evidentment, quan xerram dels ametlers xerram de la problemàtica de l'urbanització del camp, i quan xerram de sorginar xerram del problema de desforestació que provoquen les cabres, quan xerram dels pins podem xerrar dels incendis forestals, i bé, i així anem fent.